Les vistes són increïbles, Bé, ara amb aquestes escales es sortiran una altra dels diàlegs. Aquest sí que no és aleatori i forma part de la història. És important que li dongueu molta rellevància i recordeu algunes de les coses que diu. El monte es claramente el punto focal del paisaje. Está tan bien situado que incluso parece colocado de forma artificial. Me encuentro a mí mismo sumergiéndome con facilidad, en un estado ilusorio de atribuir un propósito, un motivo deliberado a todo este lugar. Se formó esta isla durante el momento del impacto, cuando nuestras amarras fueron arrancadas del embarcadero y los cinturones de seguridad tallaron carriles en nuestros pechos y nuestros hombros. ¿Fue entonces cuando emergió por primera vez? Vale, perdoneu el tall. El narrador acaba de parlar ara d'amarres d'un vaixell, vale? És a dir, com si haguéssim naufragat, però també ha parlat de cinturons de seguretat. Òbviament, amb un vaixell, un cinturó de seguretat no té massa lògica. I abans hem vist portes i rodes d'un cotxe o d'una furgoneta. Per tant, de moment, no sabem exactament què ha passat, però podem començar a connectar coses. Hi ha alguna que té a veure amb un naufragi, o amb el mar, i una altra cosa que té a veure amb un cotxe. No sé si saltarà el diàleg, perquè abans havia de sortir un altre diàleg parlant d'una tal Esther, i no sé per què no ha sortit, suposo que perquè m'he anat cap a la platja, val? Parlava de que l'Esther és una dona a la qual li agrada no mentir, sinó li agrada la picaresca, val? És a dir, ocultar les seves emocions internes. Val? És una tonteria, val? Però era un diàleg que salta de forma aleatòria, perquè el tingueu present. I ara no sé si saltarà un altre diàleg referit a aquesta muntanya. Si no salta, el comentaré jo, perquè jo considero que és important, sobretot per una altra cosa que veurem més endavant. Ha parlat també de la muntanya aquesta, val? Que diu que és el punt focal. I també veiem allà dalt una antena de radiofonia o alguna cosa per l'estil i que sembla activa. De fet, la llum ens indica que està activa. I aquest és el nostre objectiu. Vull dir, és l'única cosa, l'única part de civilització que sembla que encara està funcionant. I en certa manera, de forma inconscient, quan veus això per primera vegada dius: és el que més destaca, he d'anar cap allà. Val? És el punt, ¿vale?, que ens marcarà la ruta en la història. Cuando alguien moría o estaba muriendo, o estaba tan enfermo que ya había abandonado cualquier atisbo de esperanza que pudiese albergar, tallaban líneas paralelas en el acantilado, exponiendo la pizarra blanca de debajo. A la distancia adecuada, desde el continente o desde un barco pesquero, podías verlas. Y sabías que había que enviar ayuda o imponer un cordón de protección y esperar una generación para que cualquiera que fuese la enfermedad que acechara los senderos del acantilado muriese junto con sus anfitriones. Mis líneas son solo para mantener alejado a cualquier posible equipo de rescate. La infección no es solo de la carne. D'acord. És a dir, veieu aquestes dues línies paral·leles d'aquí? És el que ens acaba de dir el narrador, és a dir, alguna cosa va passar en aquesta illa, algun tipus de malaltia o algun tipus de problema, i no sabem si s'està avisant de que enviïn ajuda, d'aquí la ràdio, o pel contrari el que s'està indicant és que no vingui ningú. Llavors, nosaltres potser hem naufragat aquí i ara tindrem problemes precisament perquè hem acabat aquí, perquè hi ha una malaltia o alguna cosa. I el narrador sembla ser algun habitant que va arribar aquí o algun nàufrag com nosaltres que va arribar abans que nosaltres. Perquè diu que s'ha contagiat, val? Té aquesta malaltia, però que diu que aquesta malaltia no és només de la carn. Val? És a dir, té algun aspecte també psicològic. D'acord, continuem. Aquí veiem un altre element, un element visual, és narratiu. Després em sembla que ens deixen passar, de fet ens deixen tocar aquestes pedres,
Això d'aquí és una referència a Stonehenge, al misteri de les pedres de Stonehenge d'Anglaterra. I de moment no diré res més, vull dir, són pilars, són monolits de pedra, sense més. I em sembla que s'activava un àudio anant per aquí. Bueno, podeu veure el riu aquest. És que recorda moltíssim a Escòcia, vull dir, recorda moltíssim a la mateixa zona on està... Cito textualmente. Un variopinto grupo con poco que aprender. He pasado 3 días en compañía suya. Lo que es, me temo, suficiente para cualquiera que no haya nacido entre ellos. Sin tener en cuenta su tediosa inclinación por citar las escrituras, me parecen las personas más dejadas de la mano de Dios de todos los habitantes de estas islas. De hecho, la gravedad misma de este término, dejado de la mano de Dios, parece encontrar su máxima expresión en este caso. Me parece que Donnelly también descubrió que ellos que vagan por esta costa están exentos de cualquier posibilidad de redención. Me pregunto si él también se incluyó entre ellos. Val? És a dir, ara se'ns està confirmant que el narrador ja va viure en aquesta illa, perquè diu que va viure amb un grup de gent, està dient que aquesta gent era d'això, era molt creient, però per algun motiu, suposo que per la malaltia aquesta figurada que ens estan ficant davant, ens indica que tota la illa està allunyada de la mà de Déu. O, en altres paraules, que aquí ja no ve ningú. Ningú els va venir a buscar i, per tant, aquestes 2 línies d'aquí no indiquen que els vinguin a rescatar, sinó que indica que no vingui ningú. Que ens estem fotent, bàsicament, en un merder que no ens l'aguantem. Seguim sense conèixer la identitat del narrador, però ens ha parlat d'un tal Donnelly. Més endavant, és a dir, com és d'esperar, coneixerem qui és el narrador, sabrem qui és Donnelly, però de moment segueixen sense donar-nos més informació. Així que haurem de continuar. I seguim veient el far, seguim veient aquesta espècie de monolits, que també semblen bastant deixats. Potser això era una estructura, ningú sap, això sí que no s'explica, vull dir, ningú sap si és una estructura o si no és una estructura. De moment ho deixem així. Querida Esther, he conocido a Paul. He realizado mi propio pequeño peregrinaje a Damasco, a un pequeño adosado a las afueras de Wolverhampton. Tomamos café en su cocina e intentamos conectar, a pesar de que él sabía que no había venido en busca de una disculpa, una razón o una retribución. Entró en una espiral de pánico, impulsado de forma violenta por su propio capó abollado. La responsabilidad le ha hecho viejo, al igual que nosotros. Él ya ha sobrepasado cualquier esperanza imaginable de vida. Vale. La carta del narrador va dirigida a una tal Esther i ens ha parlat d'un... Ho heu escoltat? Si podeu, retrocediu en el vídeo i pugeu el volum. S'acaba d'escoltar una interferència de ràdio. Una interferència de ràdio que semblava venir de la cova aquesta o d'aquí dalt, no ho sé, no ho tinc molt clar. Però s'ha escoltat. Vull dir, si podeu, això també és important. Vull dir, durant tota l'aventura gràfica aquesta d'aquí, se'ns aniran donant sons i és important, sobretot, que ens mirem amb molta cura, és a dir, que intentem interpretar tots els sons de la manera més adequada possible, d'igual manera que interpretem els diàlegs del narrador. Vale. Ens acaba de dir que va conèixer un tal Paul, suposarem que a Damasc, per això el del codi Morse que se'ns envia des d'aquesta cova, que a mi no se m'envia per culpa de la versió i tal. Veiem aquí un vaixell, potser és el vaixell al qual feia referència el narrador quan deia allò dels iogurts. Tornem a veure el far i veiem una enorme extensió d'aigua. D'acord. Com us podeu fixar, hi ha un caminet ja fet. Vale? Però està tot així com plantejat, és a dir, amb el riu i tal, perquè et tiris a l'aigua. Llavors, jo intentaré de moment
no caure, perquè és una cosa que m'agradaria ensenyar-vos més endavant. I no sé si es podia passar per sobre del riu o era una cosa que no et permetien fins més endavant. Jo de moment intentaré ara arribar fins al monolit, perquè em fa gràcia. Perquè no recordo si la cova era... No recordo si la cova era circular i et permetia després sortir i tornar a anar cap aquí, o si per contra la cova connectava amb l'altra part de la illa, per tant anirem per aquí. I si veig que hi ha bifurcacions i camins i el camí correcte és aquest, aniré cap a la cova després per ensenyar-vos una cosa que bueno, té tela la cova. Com podeu veure, un riu pel mig del camí que ens va interceptant. Hem hagut de passar diverses vegades per l'aigua. Vale, em sembla que vaig bé per aquí, que és només contingut addicional. Em sembla, Això ho dic de memòria, vull dir, ja us he dit que fa com un any que no jugo a aquest joc, l'he mirat bé. Fixeu-vos en la distribució dels pilars, val? Hi ha pilars perifèrics que són relativament baixos i de cop pum, es van fent grans i arriben amb aquest pilar central, on veiem aquesta estructura, que són nitrògens i no sé què més, vull dir, semblen, no sé si són o suposo que són electrons. Val? Això és una estructura d'un material o d'alguna composició química. Altre cop estem davant d'un diagrama químic. I de moment res més. Vull dir, és simplement la disposició de pedres, val? Fa aquesta progressió, hem hagut de pujar, i ens trobem un diagrama químic. Per aquí a l'esquerra em sembla que era on hi havia les portes del cotxe. Ara ens ho mirarem bé. Espero no estar fent bé el camí, perquè si no la caguem, vull dir. D'acord. D'aquí veiem la porta, les rodes i tot el que hem vist abans, però com podeu observar per aquí, òbviament, no passa un cotxe. Vull dir, és que ni de conya passa un cotxe. I més encara tenint en compte el camí que hem vist, ja us ho he dit abans, hi ha un riu, i a més a mi m'ha costat passar a peu, per tant, per allà no ha passat un cotxe ni flipant. Cosetes curioses. El llibre és de química. El diagrama és de química. Al far hem vist una diplomatura d'electrònica o d'enginyeria elèctrica o alguna cosa per l'estil. Aquest camí em sembla que és el camí correcte, per tant me'n tornaré cap al d'això, cap a la cova, no sense abans intentar pujar cap aquí al riu, a veure si em deixen arribar fins a la terminació. No, hi ha una barrera invisible. Llàstima. Doncs seguirem el riu, tornarem cap a la cova, que sé que és un element important dintre de la història, i em sembla que em tiraré a l'aigua. D'acord.